Nosotros presentamos unas cuentas del Grupo Municipal hace unos meses, de las cuales presentaban una serie de deficiencias. Se han mirado de forma exhaustiva, lo cual yo agradezco especialmente la intervención. Sé que ha sido un trabajo laborioso y además nosotros lo hemos complicado más por las deficiencias que he mencionado anteriormente. Pero bueno, después de un trabajo de semanas, de asesorarnos y de muchas horas, hemos conseguido subsanar la totalidad de las deficiencias. Hoy se vota aquí un punto técnico, absolutamente técnico, no es un punto político. Somos conscientes del tema de las ausencias a los plenos, no tengo ningún inconveniente en comentarlo públicamente. Evidentemente hay una situación personal, que creo que no es necesario explicar aquí, que además hay certificados laborales, porque todo el mundo podemos tener en algún momento una situación laboral anómala. Yo invito a todo el mundo a que haga una suma de los plenos de todo el mandato, más que nada para que no parezca lo que no es. Estos concejales han asistido a más del 90% de los plenos de todo el mandato, que no parezca tampoco lo que no es. Además, invitamos a todos los concejales, sobre todo a los que seguirán en adelante en el próximo mandato, a modificar el ROM para que se cobre, en lugar de por asistencia anual, como es actualmente, por mes. Jo em centraré també al dictamen, no faré judicis de valor que se surtin del dictamen. Hem comprovat que les justificacions es corresponen amb les bases d'execució del pressupost i es constata la devolució a l'Ajuntament per part del grup municipal del Partit Popular d'uns 15.000 euros. Tenim algun dubte, nosaltres hem valorat abstenir-nos i en qualsevol cas, com totes les justificacions de tots els grups municipals estaran a disposició del Tribunal de Comptes, doncs que sigui aquest el que acabi de valorar totes aquestes qüestions formals o tots els dubtes que es puguin plantejar de totes les justificacions de tots els grups. Dic que nosaltres mantenim el posicionament que hem tingut en l'aprovació de les aportacions dels altres grups municipals i que per tant nosaltres també entenem que el que estem votant és el dictamen d'intervenció i que des d'aquest punt de vista nosaltres no dubtem, com no ho hem fet en els altres casos, del criteri de l'interventora i per tant nosaltres entenem que tècnicament tots els imports estan justificats. A nosaltres sí que ens sembla que hi ha de tota manera una lectura política d'alguna manera, perquè una de les dificultats que vostès han tingut per poder justificar en un primer moment correctament aquestes aportacions ha estat el fet que vostès no han pogut accedir a la seu del seu partit polític, del seu antic partit polític, que ja no estan representant en aquest ple. I per tant nosaltres, ho hem dit altres vegades i ho repetim, en aquests moments vostès no estan representant les persones que van votar la seva candidatura en el seu moment i per tant és una anomalia democràtica. Vostès dos no estan absents des de fa 4 mesos, vostès dos estan absents des de fa molts mesos, molts. I hauria de recordar el jurament o la prometença que va fer el juny del 2015 i hauria de recordar què és el que va prometre. I va prometre treballar, va prometre contribuir pel bé de la ciutat, va prometre totes les obligacions i sobretot els deures que té una persona quan és regidor. Vostès dos han sigut un frau, són un frau polític, són un frau democràtic. Els altres grups polítics tenim tot el dret també de jutjar-los políticament i a fer una valoració política. Vostès el que haurien d'haver fet, si no vol que es confongui aquest tema amb un tema polític, és una cosa tan senzilla quan una persona té altres interessos, poden ser personals, professionals, i aquí en aquest ple n'hem tingut exemples. I en el meu grup municipal un exemple molt clar és deixar l'acte. Però vostès conserven l'acte de regidor, cobren cada mes i no fan absolutament res. Una cosa serà la votació que farem del dictamen de la interventora, però una altra cosa és la valoració política. La valoració política és la que és. I segurament, com que ens queden molt pocs plens, nosaltres no podíem desaprofitar l'ocasió per dir-li públicament, en alt, i que constés en acte, el que nosaltres considerem i valorem de la seva actuació política en aquest mandat. Per nosaltres ha sigut una vergonya i vostès són un frau. Nosaltres el que farem serà votar l'informe aquest i per tant creiem amb la capacitat i les garanties que ens dona la intervenció. També entenem que és poc ètic, és una falta de respecte també cap a la ciutadania el fet que durant aquests mesos no hagin vingut. I també fins i tot el fet, com apuntava algun company, el fet que durant bastants mesos, per no dir un parell d'anys, que no hem escoltat, no hem sentit el seu posicionament polític, la seva argumentació, etc. Per tant, nosaltres el que sí que demanem i sol·licitem a l'alcaldessa és que apliqui l'article 94 del ROM, en el qual, com a presidenta de la corporació, té la potestat, si creu convenient i de manera unilateral, això sí motivada,
d'aplicar les sancions que cregui corresponent per aquests mesos d'absència dels regidors que no han vingut. Vam preguntar a la senyora interventora a la Comissió de Comptes si havia mantingut els mateixos criteris que amb la resta de grups municipals a l'hora de fer el seu dictamen. Ens va respondre afirmativament, per tant, mantindrem el nostre criteri.